Hola, jo sóc Esno. Avui som... Què som? 8 d'abril de 2025. A les 6 marxo. Aviso, marxo. La meva mare és el seu compleanys. Felicitats. A la nit un sopar a fora i ja està. Un regal i... per això. He acabat Doctor House i, hòstia, està molt guai, però, hòstia, és trist. Ho puc entendre que està passant la sèrie, però molt del dolor House és un narcisista. Per això. Està bé, està bé, està bé. Després, abans de l'ictus, llegia molt. A ratos, sense fer res, llegia llibres... I després de l'ictus, a la Gummand pública, fa 5 anys, puta basura. I ara vaig llegir per dintre, òbviament, però vaig llegir. La setmana passada no vaig poder dormir per les pantalles i els mòbils i el PC. I el diumenge vaig agafar el llibre i vaig llegir. La logopeda, la Laura, llegeix, la meva mare llegeix, l'Anna Vicente llegeix i vaig llegir. Em costa, però és el que hi ha. I per últim, quan vaig néixer va portar un os marrón. Mira. Això. Quan vaig néixer, avui he fet una foto i demà amb la Patri un os. Com es diu? No ho sé. Adeu, que vagi bé i fins una altra. El dijous Hots. Adeu.